El 12 de desembre de 1978 et van posar el nom de Societat Musical Espiga d'Or. No havies començat a caminar i ja portaves una gran càrrega al damunt teu, el foment de la música. Has estat el primer element cultural en entitat del recent nascut municipi de Deltebre. Has caigut i a pesar de les dificultats, ets forta i lluitadora com la gent de Deltebre. T'has aixecat i has continuat caminant perseguint el teu projecte, amb il·lusió, la música. Has portat alegria participant en tots els actes locals i col·laborant en totes les associacions i entitats que t'han demanat. El nom de Deltebre has portat amb orgull on has anat. Grans persones t'han mimat i format i amb els seus braços musicals t'han arropat. Has superat l'innocència de la infantesa i la rebel·lia de la pubertat. Han passat ja 40 anys i a la maduresa has arribat. Per això, aquí avui tots reunits, els teus fills, nets, besnets, nebots, mestres, directors, presidents, és a dir, tots els que formen part de la família musical Espiga d'Or, volem donar-te les gràcies pel nostre ADN, que està format per un aspecte tan important a la vida de les persones, la música. A veure, esta nit el que estem fent és un tribut al rock català i fem un petit homenatge a aquests 40 anys i a totes les persones que van fer possible que se formés el que és la nostra societat i la nostra Espiga d'Or. Doncs avui farem un tribut que mai s'ha fet i la nostra banda, el nostre cor jove, el nostre cor petit i el cor adult, juntament amb quatre components que vindran també a col·laborar entre nosaltres, com és Noelia Aranda, com és el nostre bajista Jordi, com és el nostre guitarrista Pablo Díaz i també la nostra pianista i Paula Bonet i el nostre cantant Vicent Manzanero ens interpretaran diferents cançons del tribut al rock català. Ben bé, podem dir que moltes de les interpretacions que esta nit realitzarem també porten 40 anys aquests grups, Sau, Electric Alarma, Els Búhos, Catarres. Penso que és una manera de fer algo totalment novedós i que les bandes no simplement serveixen per a fer passacalles i per a fer concerts a nivell clàssic, sinó que també podem fer melodies modernes com pot ser aquest rock català. Evidentment, esta nit aquí estan convidats perquè és un homenatge, com t'ha dit, perquè este és l'endret de sortida de lo que farem durant aquest 2020. No serà simplement aquest concert, sinó que farem moltes més activitats. Però aquesta, que era el tret de sortida, volien que anés dirigit, evidentment, simplement a lo que eren aquests presidents. Aquests 11 presidents que han lluitat i que han fet possible que la il·lusió de la música que nosaltres tenim al nostre municipi se fes una realitat i que arribés a la maduresa a la nostra societat i se les farà un petit reconeixement. Evidentment, tenim una escola municipal. La cuna d'una banda és evidentment el que és una escola i volem demostrar que dins de l'escola se poden treballar molts aspectes i llavors podem fer no simplement el que és aquests concerts que sempre estan habituats a fer les bandes, sinó que podem fer un ventall molt gran perquè la música té un ventall molt gran i nosaltres pues, estem pujant aquesta nit per algo que mai s'ha fet a les Terres de l'Ebre, llavors estem fent un tribut al rock català. Aquesta nit tenim 42 músics. A part, tenim tot el que és la coral adulta, que està composada per 25, més els nens de la nostra escola, que formen part del cor petit i cor jove. Aquesta nit aquí probablement tindrem aproximadament, perquè els petitons molts no han pogut vindre, però tindrem aproximadament unes 80 o 90 persones. Sí, cada un en la seva faceta, però això no vol dir que els nens que estan sortint a l'escenari en el cor jove i en el cor petit canten simplement, sinó que també tots ells estan treballant també en algun instrument. Tenim ja flautistes, guitarristes, i dir-te també una cosa, acompanyant a Pablo Díaz i a Jordi, hi haurà a l'escenari un nen de la nostra escola en su guitarra elèctrica també. Bueno, jo simplement diria que bé, avui comencem una nova línia, una nova maduresa de la societat musical Espiga d'Or, que aquestes persones que encara tenen al seu cor una miqueteta i una il·lusió per la música, que nosaltres, la societat, la família de l'Espiga d'Or, els estem esperant amb els braços oberts perquè puguem disfrutar de la música.
Què més voldríeu que expliqués sobre què? Sobre la seva afició per la música, quan la comença? L'afició de la música sempre. Quan jo era menudet, allà ja que vaig anar a estudiar amb ells. En la música vaig disfrutar molt, molt, molt. La temporada que vaig estar de Boibó, allí, estava quatre cases davant de la nostra. Allí vivia el director de la banda de Jesús Maria. I tenia quatre fills. I tots eren músics. Ell i els quatre fills. I jo anava allí. Quan ells entraven a casa, tocaven per gust, ensenyaven i tocaven. A més, els fills de deprenien, llavors. Un tocava el piano, l'altre la bateria, la xiqueta el violí i son pare la flauta. I jo anava i allò m'encantava, jo vaig ser músic, jo vaig ser músic. I vaig dir a mon pare i ma mare, ai, que has estudiat, ara has estudiat, però bueno, però ho faré tot. I em van apuntar a solfeig. Però el primer dia que vam anar a solfeig va ser quan van convocar una de les quintes, segurament que les primeres quintes que van demanar per anar al front. I el local que nosaltres fèiem l'escola, que era allà on està ara el de Cantabanyar, allà on està Mobles Disseny, no sé si encara està allí, feien lo ball, allí feien tot. I feien també això de solfeig. I allí havien de fer l'instrucció dels soldats. I van parar la... O sigui que vaig passar tota la evacuació sense res de música. I quan se va acabar ja vaig tornar a insistir en anar... Però llavors no teníem mestres. I vaig anar a parlar a un músic de la banda si m'ensenyaria solfeig. Sí, home, sí, i vam anar 5 o 6 xiquets i ens ensenyava un que li diem Montserrat Franc, que tocava el saxofon, ens ensenyava el solfeig i poca cosa més perquè no teníem piano per a entonar ni el solfeig, ni dir les notes i això. La temporada que vaig estar sense tocar, doncs m'inventava cançons i lletres i però escrivia i he acabat quan... Jo vaig estar a la banda, doncs mossèn Gabriel sabia que hi havia aquestes cançons i me va fer l'himne de la... Jo almenys jo trobo que la companyia de teatre que entra a teatre i la banda de música són les dues coses que poden donar un nom més bo de Deltebre. La banda germana molt, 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 molt. Tots els que passen per la banda se'ls coneix sempre. Se'ls coneix sempre. Jo, no sé, la música no hauria de desaparèixer de cap manera a la banda del Tebre. Però també n'ensenya bones. El poble nostre està ben encarrilat, però que fa de bo això, que les diversions que hi ha, que tots els dies són festa per a tots, que la gent no falli als puestos, els processos que poden adelantar de veritat en coses, com la cultura. Mirar la fotografia aquesta et recorda moltes coses. Moltes coses. És la música és el que fa internet ara, és el que lliga més a les persones del món. La música fa els homes bons. Això és el que diu l'himne de la societat de música. La música fa els homes més bons. I la música alegra els cors de les persones. És necessari viure la música i i té acompanyants i són músics, però que es tracta d'or. Al final, una mica, això és el que representa un col·lectiu. Març,
però un acte amb molta ànima, molta emoció, a totes i a tots, a tota la gran família de l'Espiga d'Or. Avui és un dia d'or, però aquell 10 d'agost va tornar. També amb el que va ser possiblement, clar, si tenim en compte a mossèn Gabriel, el tercer president i també la família que reculli de Justino Pagà. Senyor Josep Bertomeu Mercè. Lucas Pagà i Torné. I per omplir ja aquest escenari que realment fa goig, la presidenta actual i una mica artífex de tot això, juntament amb tots els que també aprofitem per donar-los un aplaudiment, els que l'acompanyen cada dia i els que estan al seu costat, Margarita del Barrio Eito. Bueno, pues avui estem de celebració, estem d'aniversari, 40 anys del primer concert de la banda de la Societat Musical Espiga d'Or, un moment pues, important perquè l'Espiga d'Or forma part de forma molt, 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 molt forta i molt sòlida de lo que és la història del municipi del Tebre. A poques setmanes també de complir estos 43 anys del municipi del Tebre, pues avui celebrar en estos 40 anys del primer concert una Espiga d'Or pues, que ens ha portat a que pràcticament 1.000 persones han passat per la pròpia entitat, en 11 presidents, en tot el que seria el dia a dia. Avui pràcticament 100 alumnes estan a l'Escola de Música i avui, si podem dir que un dels pilars fonamentals del nostre municipi a nivell cultural i a nivell de cohesió social és important i rellevant, és la pròpia Espiga d'Or. És aquella entitat que, igual que moltes altres, però aquella entitat que de forma històrica i de forma de la pròpia trajectòria i en tot el que vam fent de cara al futur, que ens provoca pues, un orgull de poble de forma molt clara i molt efervescent. Per tant, felicitar a totes les juntes directives, a tots els presidents, a tots els músics que han passat per aquesta Societat Musical Espiga d'Or, a tots els alumnes de l'Escola Municipal de Música, que fa només 3 anys que està homologada i municipalitzada en el govern que presideix, que per tant pues, me'n provoca aquest punt d'orgull, no?, l'homologar el que seria l'Escola Municipal de Música, i en aquest cas a desitjar-los molt i molt futur, perquè la música és part de la nostra vida i és part de les nostres emocions.